comunal ens vam engrescar amb el projecte i ens vam engrescar realment perquè era recuperar un patrimoni històric de la parròquia mitjançant un event cultural. I realment ha sigut un èxit que jo crec que ni la Núria que tinc al costat s'esperava. Ha sigut un èxit increïble. Agrair aquesta passió que poseu en cada assaig, en cada representació i demanar-vos, sisplau, que aquesta il·lusió no desapareixi mai i que aquest pessebre vivent sigui realment un pessebre vivent per tota la vida i per les generacions futures que tenim aquí. Moltes gràcies a tots i m'he oblidat de la Irina i del seu equip. D'acord? Gràcies a tots. Senyors i senyores, padrins i padrines, benvinguts. Com veuen, la plaça és molt gran. Sembla que vulgui veure el món. Estic cansat, li penso fer la pell. Tota la nit? Home, deus estar molt cansat. Passa't després per casa, que tinc un vi de caltet que és cosa fina. Ja hi pots comptar, estic aixardegat. Xalarem com bojos. Mireu, mireu! La nostra parada és la més famosa de tota la parròquia. Fins i tot ve gent d'Organyà a comprar les nostres mermelades. Sí, home, d'Organyà, de Puigcerdà, i fan un viatge de 5 llunes per vindre'ls a buscar les vostres marmelades. Anda, que...